Crec en una col·lecció particular d'imatges essencials que anem recollint al llarg del viure, de fragments de ficció seleccionats i conservats amorosament a la nostra biblioteca interior. And you got hurt, it really be a sin not to have you in my arms. I'm young and healthy, and so are you. When the moon is in the sky, tell me what am I to do. Que n'és de gust, ninetes, nines, que n'és de dolç, en les placebles vespres del mes de juliol. El poble ets tu, i tu, i tu, i tota altra gent que no coneixes, els teus secrets, els secrets dels altres. Em va agradar com combinava, per exemple, doncs, els dos mons, el món dels grans i el món del infantil. A cada capítol, un dels primers capítols, els diuen que algú explica una història. Destaco sobretot la visió que da de la plana de Vic, de la pagesia, en la posguerra, i la visió que da a través de la mirada d'un niño, perquè el protagonista és un niño que parece que, bueno, que a mi me parece que puede tener rasgos autobiográficos, ¿no? Són les imatges a les quals recorrem en certs moments per descobrir el significat de les nostres vides, com si la plenitud de viure es concentrés en aquest ram d'imatges precioses, com si només elles tinguessin el poder de concentrar en un tot perfecte les poderoses veritats i els fabulosos mites que ens il·luminen i ens proporcionen la força per tirar endavant. Sempre preguntàvem als nois quan els veia, quin llibre estàs llegint? Quin llibre estàs llegint, no? I aquesta afició a la lectura ho va plasmar tot arreu, no? Per tant, aquesta vocació de pedagog, de veure unes persones, diguem-ne, humanament construïdes, en sentit de respecte, de llibertat i així, no? Això van ser els eixos principals que jo, per mi, vaig conèixer, no? Aquell matí de mitjan desembre, quan vaig arribar a l'escola, tenia el cor acongit i no pas per culpa dels primers freds, que aquella nit havien arribat a la ciutat. Aquest senyor, el Emili Teixidor, és un senyor que ha estat un nen de poble. Es va criar a Roda de Ter fins als 14, més o menys, i ha tingut la sort de que va viure una infantesa de poble, al riu, a casa dels avis, amb els animals, molta llibertat. I que de prop o de lluny està lligada amb aquesta extraordinària màquina i potser algunes coses més que se m'aniran acudint a mesura que avancem. Comença amb un llibre publicat a finals dels anys 70, Sic, Trànsit, Gloria Swanson. Després aquests temes reapareixen en gran part en la novel·la Retrat d'un assassí d'ocells i finalment troben la seva forma més rodona i més cristal·litzada en la que segurament és la seva millor novel·la, Pa Negre. En les converses d'aquells dies entorn de l'accident o assassinat d'en Dionís Seguí i del seu fill, vaig sentir parlar per primera vegada de Monsieur Pierre. Des del principi t'enganxa la trama dels llibres. Això és el que més m'agrada d'ell. I sobretot a la ràdio, amb el matí de l'Antoni Bassas, que recomanava llibres. L'Emili Teixidor té la virtut de dir ben dit el que la majoria pensa però no sap estructurar. O millor encara, de veure les coses que la majoria no veu i a sobre assenyalar-ne les contradiccions. Per això, quan em vaig fer càrrec del programa al matí a la ràdio, li vaig demanar que fos ell l'encarregat de fer els editorials. Jo prou feina tenia amb la informació. I em va ajudar tant, i vaig aprendre tant, que em sembla que sempre estaré en deute amb ell. Els secrets de la vida de Formiga Pica, que me'l van regalar per Reis l'any passat, i La volta al món de la Formiga Pica, que he agafat fa 4 dies a la biblioteca. Les campanades eren per mi un alliberament. Ressonaven per tot el poble d'una manera especial. Netes i metàl·liques, com si el mateix silenci esperés sentir-les per morir-se definitivament. La formiga pica un dia estava distreta, llavors es puja damunt de sabata un home que té que fer la volta al món. Algun dia, en algun moment, s'obria un espai en què coincidien 2 o 3 dones en un descans. Uns minuts a mig matí, una estoneta a mitja tarda, a la nit,
quan els homes sortien després de sopar o pujaven a dormir i deixaven soles les dones i la canalla. Les formigues són molt petites, llavors no les podem veure. Llavors això és com si enfoquéssim una càmera de més a prop i la féssim més gran, la formiga. Després vaig caminar un tros fins al revolt del camí que ja desembocava directament al portal de la casa. Prou lluny per no ser vist i prou proper per poder observar tot l'escenari. Jo vaig descobrir l'Emili Teixidor perquè els meus nets el llegien a l'escola. Desenvolupaven doncs, la imaginació per al misteri, per la pau, per la solidaritat. Els va ajudar, amb una paraula, a fer-se grans. Al final torna el formiguer amb una formiga russa que després torna al seu lloc. Són els fets que hem viscut, la nostra experiència personal i els fets que hem descobert en l'art, la literatura, i aquesta conjunció sembla expressar els nostres desitjos, les nostres esperances més fondes. Hi ha qui diu que una vida plena i feliç només és possible si ens trobem en sintonia, de ple acord, potser fins i tot en comunió, amb aquestes imatges simbòliques.